El juny de 1987 es va realitzar la primera petició de matrimoni homosexual de l'estat espanyol, una època on ser homosexual era raó suficient per ser insultat, perseguit i repudiat. Avui hem vingut fins a casa d'un dels dos protagonistes d'aquesta història, una persona coneguda per tothom a la comarca d'Osona, però que poca gent té coneixement dels fets que va protagonitzar ara fa just 33 anys. Bon dia. Com estem? Molt bé. Molt bé. De moment molt bé. I tu què? Molt bé, molt bé. Gràcies per convidar-nos aquí a casa teva, en aquest museu que tens aquí muntat. Sí. Una altra peça del museu, deia jo, no? Primer, Richard, volia començar parlant una mica més sobre tu, perquè, clar, la gent d'Osona, el 90% de la gent d'Osona, doncs, coneix en Richard, sap qui és en Richard, però què ha fet en Richard durant tota la seva vida i per què és conegut en Richard? Bueno, jo sóc conegut, suposo, perquè he tingut molts locals de nit, que han passat diverses 48 anys de locals de nit. I és que han passat diverses generacions de tota la plana. I primer han passat els avis, després els pares i després els nets, saps? O sigui, he tingut tota una generació així, i és que, doncs, que han vingut durant el seu temps, han vingut al bar, i hi ha hagut aquella cosa. Els bars aquí que he tingut jo sempre han sigut de trobar-se gent, una mica així familiar, saps? No he tingut un bar d'aquells de... També ha tingut bars musicals, però tampoc no molt grans. I la gent allà es concentrava, es trobaven els amics, hi ha hagut una mica de cosa com familiar. Però no només has estat a bars, també has estat a la ràdio, a la televisió, no? Sí, sí, o sigui, fa molts anys que m'ho combino, eh? Jo havia començat a la ràdio fa molts anys, a Ràdio Torelló, quan tenia 13 anys, imagina't. I llavors, quan vaig estar a Madrid, vaig tenir la sort de fer algunes cosetes a Madrid, també, i al tornar aquí, llavors en Joan Torró em va demanar fer coses de ràdio i poder porto ara fent coses de Ràdio Vic, poder 30 anys. Es diu d'hora, eh? Sí, sí, sí. És molt, eh? Bueno, ara anirem cap al tema dels mitjans, però parlarem una mica sobre això dels bars, de la nit, perquè, clar, la nit sabem tothom que és... Bueno, t'ho pots passar molt bé, però també, com la nit, la gent veus, poden passar-hi coses. Hi ha alguna nit així que recordis, com una nit així una mica més negra, que t'hagi passat alguna cosa? Moltes, moltes. Que no t'agradi recordar? Moltes, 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 ui, moltes. Òscar, perquè saps què passa? Que la nit, ja tu ja tens un local de nit, que hi ha aquell local de nit, doncs la gent veu. La gent veu i, esclar, hi ha hores que se'ls hi va al cap, es barallen per qualsevol cosa, que gaire va bé, et foten un Cristo de caldeu i gaire va bé a demanar perdó, però el dia abans ja te l'han fotut. I llavors, de boca a boca, corro com si allà hi hagués sigut que sap què, saps? I això, doncs, et fa mal. Els primers bars que vaig tenir, era l'època, fa molts anys, aquí a Vic, doncs, no aquí a Vic, a la comarca. Doncs, en aquella època, estàvem els primers bars bé, però llavors hi va haver una època que els bars, o sigui, es permetia fumar porros dintre els locals, si tu no podies dir que no, perquè hi havia una llei que no era droga, era consumició, no? I llavors treure això, tu, la gent del carrer, deien que tu venies drogues, que tenies la gent allà drogata, i jo aguantava el que deien al carrer, més la gent que havia de comptar dintre, que anaven macos, vull dir que no tothom anava malament, no, al contrari, no? Hi havia un o dos que es notaven més. Però sí, sí, però bé, al bar es paguen moltes coses aquestes, eh? I negres, doncs sí, sí, algunes de negres, eh? Algunes baralles sèries, sí, sí, sèries, sèries. Judicis, una darrere l'altra, molts judicis, saps? Molts temes d'aquests que no... Que, bueno, vull dir, costa de pair, eh? Costa de pair. Jo no sóc una persona que ha sigut mai, com et diria jo... Jo he donat llibertat a tothom, no? I no he sigut mai una persona racista ni per la migració ni per res. I tu saps que hi ha bastant racisme. I llavors tots et diuen, jo tinc aquest meu amic, és d'aquest país, però és el meu amic. I l'altre també, tots tenim un amic de fora. I tots volem que entrin al local. I jo, doncs, he deixat entrar la gent, la bona gent. No m'he preocupat aquí en paisera ni res. I llavors això també afecta, doncs, a molta clientela. Que diuen, ui, ui, el gat, està jugant amb el d'allò. Ara tenim un gat aquí que està jugant amb el cordó. Sí. Doncs llavors, esclar, vull dir, no ser racista, doncs això també t'implica, doncs, que molta gent, doncs, que allà hi va massa gent d'aquí, massa gent d'allà, i això també, els bars és un problema continu. Quan és això, és una altra cosa. Bueno, així també
amb tants anys als bars també ha fet que la gent també et conegués més. Sí, perquè ara m'has demanat coses dolentes i són puntuals, però llavors hi ha una quantitat de coses bones. El conèixer la gent, que la gent vinguin i t'expliquin els seus problemes, saps, les parelles que han tingut alguna allò que no s'han avingut, o s'han variat, o... Bueno, moltíssimes coses. Sí, sí. Llavors, a part dels bars, també has estat molts anys als mitjans, però jo sempre t'he vist com una persona una mica més provocadora, i et volia preguntar, aviam, si el Richard, que la gent veu a través de la càmera, és així davant de la càmera, i és diferent darrere de les càmeres, o el personatge aquest com és? M'ara costa una mica, perquè ja no m'agrada així les entrevistes, no? O sigui, quan fas una entrevista, jo m'agrada estar amb la gent i xerrar, però això costa una mica, explicar la teva vida costa una miqueta més, no? Aleshores, però jo sóc igual, tu em sembla que em coneixes ja una miqueta, perquè estem fent junts amb un programa de televisió, el Va de Fos, i llavors tu ja veus que més o menys ja em coneixes, que està... Tant quan ho faig amb la gent com xerro amb vosaltres, no, però normalment no canvio, no? O tu em veus que canvio? No, jo et veig igual, jo. I provocador sempre he sigut una mica provocador, sempre he tirat una mica, saps? Vull dir, però això és una cosa que ja és meva. Bueno, això de portar tants anys als mitjans, doncs... Sí, sí, molts anys, eh? O sigui, per moltes temporades, temporades molt bones, eh? Temporades de ràdio boníssimes, un programa de nit de 4 a 6 del matí amb en Joan Torró, que fèiem que era gairebé un servei social per la gent que no podien dormir, per malalts, per gent que... Bueno, per tot tipus de gent, la gent que viatjaven, gent que... perquè s'escoltava per tot Catalunya, saps? I, bueno, moltes coses. Perquè també sabem que tens un molt bon amic, que és l'Albert Tom, amb qui vas fer televisió i ràdio molts anys, i que fa uns anys veu fer una cosa que era impensable en aquella època. Sabràs de què t'estic parlant, no, Richard? Sí, però l'Albert Toms li vàrem demanar perquè estigués implicat a nosaltres amb el món de l'homosexual, que era molt complicat. Hi va haver-hi un temps que es va començar a defluixar. Després de la mort d'en Franco, al cap d'un parell d'anys d'haver mort en Franco, doncs després que havien patit assetjaments al carrer per part de la policia, que llavors eren els grisos, que si feies un gest una mica mariconat ja saps? Eh? I t'enganxaven i et fotien et portaven doncs, a comissaria. Jo 3 vegades vaig anar a comissaria. No per mi, no. Anar amb colles de gent, sortir d'un sopar i haver-hi sempre el gay folclori que feia una mariconada i de seguida t'enganxaven, eh? T'ho puc assegurar-t'ho, a Barcelona era terrible, eh? I per què et deien, per què et detenien? T'explicaré. Un dia sortíem, que eren, jo t'havia treballat de peluquer de senyores a l'empresa Colçada, i un dels bailarins doncs, feia un cumpleanys i vàrem anar a celebrar-ho. I vàrem marxar perquè ells havien de tenir la funció de tarda, perquè llavors els teatres feien tard i nit. I baixant per les Rambles, anava el que era el seu company, anava una mica festivalero, i va dir, va fer un gest mariconat. Va dir una cosa i va fer un gest mariconat, i ja se'ns en van emportant-se a la comissaria del carrer, ara és el carrer Nou de Rambles, que llavors era Conde de la Salto. I ens van tenir allà, fins que llavors l'empresa, doncs l'empresa Colçada va venir a pagar la multa. Hòstia, havia de ser dur, no? No poder actuar com tu eres, perquè... No, però bueno, llavors era terrible, no t'ho pots imaginar. I esclar, llavors al venir, al cap de 2 anys de mort en Franco, ja van començar a veure que la cosa canviava, no? Ja els grisos ja no solament no deien res, sinó que inclús et miraven en simpatia la policia. És que ja no tenien aquella ordens de... No era per en Franco, per la gent franquista que hi havia a Barcelona, no era en Franco ja, eh? Però hi havia molt franquisme llavors encara, no? I ja va començar a haver-hi un personatge molt important, que era un pintor que es deia Ocaña, i es vestia transvestit, no de travesti, transvestit pels carrers. Ell, 2 mesos, va venir una colla així ja de modernisme, de gent nova que portaven unes altres idees, i es passejaven per les Rambles fent mariconades i tot el rotllo, i la policia ja no deia res, se'ls miraven en cosa divertida, no? I nosaltres, al veure això, vam pensar, bueno, hòstia, quina llibertat, no? I ja va començar, llavors hi havia noies que es dedicaven a la prostitució, alguna que havia parat una mica tarada, i sortien pels carrers així fent les seves històries, divertides, eh? Perquè eren gent divertida, com hi va haver una època que va haver-hi gamonyos, saps? I la policia no deia res. I Barcelona va començar a ser una ciutat super, super divertida. I nosaltres veient això, jo llavors vaig tornar aquí a la comarca, i vàrem, al cap d'uns anys, que ara vam anar a Barcelona i vèiem com estava Barcelona de lliure i tot, un dia se'ns va ocórrer això del casament amb en Jesús Lozano. Què vau fer amb això del casament? Vàrem parlar amb Albert Toms. Albert Toms era client del nostre local, que teníem a Tardell, i li vàrem parlar sobre això, com es podia fer-se, no?
aviam si hi havia una possibilitat, perquè ara diu, a lo millor els 5 anys podem aconseguir una cosa d'aquestes, no? I en Jesús ho va mirar-ho, i al cap de res, ràpid, al cap d'un dia ja va venir i demà dir, hi ha un buit legal. Hi ha un buit legal que hi ha un article de la Constitució que diu que l'home i la dona es poden casar, però no l'home amb la dona. Saps? Perquè la Constitució franquista deia el macho con la hembra. Que imagina que fort, no? Perquè si no és ben macho, ja no et podies pas casar. Saps? I si no és pas una hembra mamelluda i cogona, doncs ja no, tampoc. Allà hi havia d'haver-hi autenticitat amb el seu macho o hembra, no? I la Constitució doncs, deia això, la nova Constitució deia això. I llavors doncs, ens van dir que podíem intentar-ho, vàrem anar a parlar, vàrem parlar, i llavors vam fer la sol·licitud de matrimoni. Vàrem anar al jutjat, per separat, en Jesús i jo, bueno, junts, però per separat. Ell va demanar una fulla, i el vàrem omplir, i jo vaig demanar una altra fulla, i també vaig omplir. I és clar, quan vàrem ajuntar les fulles, vàrem veure que, hòstia, són ells dos, i què ha passat aquí? Ho vàrem presentar a la jutgessa, no hi havia jutge en aquells moments, i una jutgessa, pobra noia, que era una d'aquí de la comarca, i va quedar mort, se li va escapar de les mans. No se li va escapar de les mans, va controlar la seva situació, però ella no podia fer gaires grans coses, fins que no vingués el jutge que havia de venir, no? I com va seguir això? Es veu poder casar? No, res, però era impossible, perquè és que era impossible, però sempre deixaven una porta oberta perquè poguéssim fer recorreguts, no? I vàrem anar fent això. D'aquí vàrem dir que no, però amb una porta sempre oberta per anar fent, anar-ho demanant. Clar, perquè això quin any va ser? El 87. El 87. Sabem que aquí a Espanya fins al 2005, crec que va ser amb Zapatero, no es va poder legalitzar el matrimoni. Sí. Que veu ser els primers. Però jo et diré una cosa, veus, en Zapatero va ser Piero fer-ho bé. En canvi, el mateix Partit Socialista, quan nosaltres vam fer això, era majoria el PSOE. I el PSOE no va tenir collons llavors d'enfrontar-se doncs, amb tot el que hi havia encara darrere, saps què vull dir? I ell ho podia haver fet, perquè tenia majoria, ell ja podia haver dit, mira, doncs, que facin. Perquè, a més, ens apoyaven. Vull dir, hi havia el segon que es deia, després d'en Felipe González, ara no me'n recordo com es deia. Bueno, doncs aquell ens apoyava moltíssim, sempre volia informació de nosaltres, i, bueno, va ser increïble. Ens apoyaven totalment, però no ens van donar xans de casar mai. Bueno. Però ells també feien allò, que anaven obrint portes, Sempre es preocupaven de que nosaltres poguéssim anar avançant en aquest tema, Els interessava, Però no es va poder casar, però també va suposar un abans i un després, perquè venia gent aquí a Vic amb autocars a manifestar-se, venien mitjans, no? Sí, saps què passa? Que això va obrir els ulls a molta gent. Molta gent va veure doncs, la possibilitat que això podia ser una cosa possible, no? I llavors van veure la reacció de la gent. Els que estaven a dintre les bars amagats se'n van donar compte que la gent del carrer comptats eren els que podien estar en contra, no? Però que pesava més la gent que estava a favor que no pas la gent que estava en contra. I llavors, doncs, esclar, va anar sortint gent dels esmaris, va sortint. Nosaltres, jo sempre ho he dit, Gràcies a Albert, gràcies a en Jesús, a Albert per la cobertura que ens va donar a través del seminari 99, saps? Doncs gràcies a Albert i que gràcies a com va sortir el seminari, doncs això va explotar perquè podien haver-s'ho agafat com una cosa de xista. I amb la seriositat que ho va fer-ho el seminari i Robert, doncs, esclar, això va agafar un interès. I les televisions es van començar a preocupar-se, i la gent es va començar a preocupar-se, i sempre he dit que gràcies a ells, doncs, nosaltres van obrir les mares de moltes portes, saps? Ai, la porta de moltes mares, ara! Sí, sí. I com era això, veure Vic, que és una ciutat, diguem-ho així, tan catòlica, amb tanta gent del col·lectiu LGTB als carrers, amb tot això, com es va viure en aquella època? Doncs ara tinc una cosa de Vic, A mi a Barcelona molts amics meus em deien, tu vius en una ciutat carca, antiga, i Vic és una passada, la gent és oberta, és moderna. Res. No va passar res. Vàrem fer una manifestació que no s'havia fet mai fora de Sitges i de Barcelona, una manifestació d'aquest tipus, no? I va ser increïble. La gent de Vic, doncs, era com el dia que passa la cabalgata dels Reis, no? Passant pels carrers, mirant-ho, però no, ningú en contra, no hi va haver-hi gent que... Res, tot perfecte. Partits polítics que ens van apoyar, es van posar... No, la manifestació no solament era gay i de lesbianes, no? Hi havia gent que de pollo... Increïble. Vic és una ciutat... Vic, la comarca aquesta,
Però jo dic Vic, però és la comarca, no? Sí. La comarca és supergenerosa amb això, és molt oberta. De car que no en té res. De vegades jo penso... el pensament que tenen molta gent de Barcelona, aquí ho tenim super superat. Sí, es pensa que som el quinto conyo de pagès i ja veus, no? Perquè, clar, a part de gent del col·lectiu que va venir cap aquí, de gent que també recolzava el col·lectiu, doncs, a part d'això, també van venir molts mitjans, no? Com va ser el tracte dels mitjans? N'hi haurien de bons, n'hi haurien de dolents, no? En aquella època, no? Com va ser? Aviam, els que no hi havia internet, no hi havia res, quan un dia, el dia de la manifestació, nosaltres arribàvem de Madrid, d'un programa que havíem anat amb Iñaki Gabilondo, que es deia En Família, per la televisió espanyola, no? I ens vam assentar a la plaça, allà al bar Montserrat, al costat de l'Ajuntament, i al cap de res varen començar d'arribar càmeres i càmeres. Bé, ens barallàvem per posar-se més endavant un que l'altre, no? No ho enteníem. I varen sentir uns que deien, viva los novios, vaig pensar, ui, què va passar avui aquí? Varen començar d'arribar autobusos, varen venir autobusos al País Basc, que es varen trobar a Barcelona amb tots, i llavors van arribar 8 o 9 autobusos, saps? A part de la gent d'aquí. Va ser una cosa increïble. Això sense mòbils ni tecnologia. Sense res, increïbles. I llavors, només que s'ho comunicaven entre ells, i com es podia, perquè també no hi havia mòbils. I la gent perfecta, Vic va ser perfecta, va ser una cosa increïble. Jo, és que no tinc paraules per això, però jo ja ho sabia segur, perquè ja en trobava gent al carrer llavors, venien gent al bar i gent que no havien entrat mai al bar, o ens trobàvem pel carrer i ens paraven i ens deien que ens felicitaven i que endavant. Venien llavors moltes... A Vic hi havia hagut un... El món de les lesbianes era més fort que no pas el gay, no? L'home, no? L'home sexual. Venien moltes dones que ens deien endavant, aviam si d'una vegada s'acaba el turment aquest, que nosaltres hem viscut tota la vida tancades. Saps? I, hòstia, hi senties moltes coses de la gent, eh? Ens venien a explicar les seves aventures, com si anàvem a Barcelona, com si anàvem a un altre lloc, venien com si nosaltres tinguéssim el remei. I ens explicaven, va ser uns anys de desastre, la gent ha viscut el tema de l'homosexualitat, o de lesbianes, ha sigut increïble el que la gent ha pogut patir, eh? I era dur en aquella època ser homosexual, en comparació ara que sembla que la cosa va cap a millor, que encara queda molta feina per fer, però en aquella època havia de ser dur. Jo només he patit molt de petit. De petit, no al col·legi, perquè amb els amics del col·legi no vaig tenir mai cap problema, ni al col·legi de Torelló, mai cap problema. Però sí gent puntual, saps? Doncs que feien mofa, perquè jo de petit tenia bastanta puma, no? Allò que anava... Saps? I fins que vaig decidir, doncs, bé, què podia fer? Vaig pensar, no vas més al col·legi ni vas més res, perquè me'n trobava malament... Esclar, em sembla que era la festa del poble quan passava pel carrer, no? I me'n vaig anar a treballar de peluquer aquí a Vic, perquè jo era Torelló, això, eh? Vaig venir a treballar de peluquer de senyores aquí a Vic. I, esclar, en aquell moment, que no és ara, eh? Això ja no és ara, eh? Perquè ara els millors peluquers són nois, els millors budistes són nois, però abans, si un noi amb unes condicions de gay, on podia anar? Doncs podia treballar en un bar, de camarer, podia treballar de peluquer, modisto, dependent... No hi havia gaires feines per d'allò, no? Que ara això no té res a veure amb ara, eh? Però llavors sí, barrejaves amb la gent que eren heterosexuals, barrejaves. Feia una feina més delicada, que feia més per la persona homosexual, no? I jo no m'he sentit... Per què anava la pregunta, que no me'n recordo? Que si tu trobaves que era dur ser homosexual. No, bé, jo no, perquè a part d'aquesta època que vaig passar tan dolenta, de jovenet, doncs una vegada ja vaig estar aquí a Vic, ja no, ja em vaig obrir-me molt, vull dir, no. No. La ciutat sempre t'ha tractat bé... Sempre, bé, tot perfecte, no? I a Torelló tampoc no em van tractar malament, eh? Però vull dir que aquí m'he sentit més estimat. Sempre dic que són gent puntual, els que t'acribillaven de mala manera, no? I llavors, doncs, esclar, jo ja m'he mogut en un ambient, no he pogut patir mai això, encara molts anys han patit molta gent d'aquest tema, no? Però jo, al dedicar-me a la peluqueria i llavors als bars, doncs han sigut 49, vull quasi 49 anys al món de nit, als bars, i als bars ja és una altra moguda, és un altre món. Ja es viu un altre, ja no pateixes. I segons quines feines, si ets mestre, si ets qualsevol cosa, no? O sigui, metge, qualsevol cosa podria ser més... Segons quines feines, no? Però la meva feina ja pertanecia al món aquest de la gent una mica així més oberta. I no vaig tenir mai cap problema, mai cap problema.
I a més, tots els bars que he tingut, aquí a La Pana, puc dir que és el bar que he tingut més noies. Els nois venien perquè és el bar que venien més noies. I llavors, Richard, tornant al tema del casament, en Jesús en aquella època tenia 19 anyets, era jove, com s'ho va prendre la seva família i la teva també? Sí, la família d'en Jesús érem amics, jo era amic dels pares d'en Jesús, però amics de fa d'anys, no? La família de Lozano. I en Jesús jo havia conegut de petit. I en Jesús va tenir una parella, que amb aquella parella va tenir una nena, i no se venien per culpa de la família, no l'acceptaven amb ell. No l'acceptaven per d'altres històries, no? No ho volien. I llavors ell, amb la parella no anaven bé, i venia a casa meu, i doncs amargat, i s'estava allà molts dies allà dormint, de mal rotllo, preocupadíssim, perquè és clar, ell tenia la criatura, estimava la seva parella, estimava la nena, saps? I patia molt per això, va patir molt per això. I llavors allà a casa, vam anar convivint, però sense res, fins que a mica va néixer una amistat més especial, no? I, bueno, va haver-hi un canvi. Llavors, això... Ja, la família perfecta. I la meva, increïble. Jo he tingut uns pares i una germana, i després, més tard, un cunyat i uns nebots, increïbles, eh? No ha existit aquest tema. Era una normalitat. Saps què vull dir? Ni això, ni això, res, però no és que sigui així, com t'ho dic, no? És que es nota, es viu una normalitat, no? Molt bé, jo ho tinc molt bé, inclús amb els pares, que eren una gent d'eren de pagès, i m'han apoyat sempre. No m'han preguntat mai això per què. Han estat sempre amb el que he fet i sempre m'han apoyat. Però jo el que et volia preguntar era, perquè jo abans de fer això, bueno, he llegit els articles que t'havien fet, les entrevistes, i sempre deies que, bueno, que amb en Jesús us estimàveu molt i que per això vau decidir casar-vos, però jo et vull preguntar si de veritat us estimàveu tant com per voler-vos casar, o va ser més un muntatge per donar visibilitat a tota aquesta problemàtica? No. T'asseguro que no ho vàrem pensar mai. Vàrem pensar un parell de coses, eh? Però amb en Jesús sí, en aquell moment en Jesús i jo ens estimava moltíssim. En Jesús era una persona, bueno, increïble, no? És que tu pots estimar una persona, encara que... Tu pots estimar una persona moltíssim, no? Vull dir, jo me l'estimava perquè ja ho havia vist ja des de petit, i ell, el seu caràcter i tot el rotllo, hi havia una estima molt gran, no? Però el que més anava, mare, que em perdo, perquè és que vull dir tantes coses i vull reduir-ho. Que si us heu... Ah, no, sí, ens estimava moltíssim. Segur, eh? Que no era pas un muntatge. No, però va servir perquè una vegada estan allà nosaltres, que ja planejant-nos això, ens ho agafava mentre una mica que teníem por que la gent fos una conya, saps? Que ja havíem parlat amb l'abogat i l'abogat ens havia dit que això podia tirar endavant i encara no havíem anat a fer el registre, no? I va venir un xicot que, nano normalet d'aquí Vic, i el seu pare inclús era molt amic meu i la seva mare, i el seu pare havia anat, els seus pares havien anat a festa amb mi, no? I resulta que sempre deia, bueno, no miraven malament res de que jo fos gay per anar amb ells, no? I el seu fill un dia els hi va dir que s'anava de casa seu, que s'anava a viure en un pis, i els pares li van dir, doncs perfecte. I va dir, diu, amb qui te'n vas a viure? I me'n vaig a viure amb un noi. Molt bé, i diu, però vaig a viure com a parella. I el pare li va fotre un estovat, el va fotre fora de casa seu, de l'empresa que tenia el seu pare, i ens va venir a veure nosaltres. I era un segal maquíssim, boníssim. I va venir superafectat, perquè li va fotre un bon madero, el pare li va estovar. I a partir de llavors vàrem agafar molta mala llet. I llavors feia també pocs dies que es vingut unes senyores explicant-se el seu cas. Bé, anàvem escoltant moltes coses que es anaven obrint el cap, no? I vàrem decidir, doncs, que aniríem a totes amb aquestes, no? O sigui, va ser l'estima i les ganes de voler obrir una mica, perquè en Jesús, principalment en Jesús, no era gay, era bisexual, m'entens què vull dir? I no tenia cap necessitat de fer això, i vaig posar-hi un parell de collons, volent dir, jo també tiro endavant això, passant de que a mi algú que puguin dir de mi, passant de tot, perquè has de ser molt valent. Quan tu no t'has classificat una persona homosexual, que et vegis envoltat d'aquesta cosa, que llavors dic, oita, aquest, tu, anava amb ties i ara, oita, aquest, i té una criatura, saps? Ell va tirar endavant de tot, i va posar-hi molta cara, eh? Molts pebrots. I en aquella època encara més. En aquella època encara més, sí. Parlem del 87, eh? Que no parlem d'ara. I per acabar, m'agradaria parlar amb tu també de... En aquella època també estava com... que encara no es deixava adoptar gent del mateix sexe i, si no vaig mal encaminat, us van proposar de fer la primera adopció, no? Si nosaltres haguéssim pogut acabar-ho,
que no van poder acabar tota la sol·licitud per l'enfermetat d'en Jesús i tot el que hi havia en aquella època, doncs si haguéssim pogut acabar-ho, anàvem per aquest camí. Ens ho havíem proposat, eh? Ho faríeu? I en Jesús era una màndala, que a la canalleta li agradava molt. Jo em veia una mica més i jo pensava, és impossible, això no es pot fer-se mai. Jo ho veia, però jo vaig dir, sí, sí, però vaig pensar-ho que no passaria mai. Perquè pensava, això no t'ho deixem pas fer-ho mai. Home, el pensament d'aquells anys, eh? Saps què vull dir? El pensament... Perquè primer s'havien de casar. O hi havia d'haver-hi un reconeixement de parella, no? I llavors poder dubtar. Però sí que ens ho havien dit, sí, i ho haguéssim fet, eh? I nosaltres ho haguéssim fet. Segur que ho haguéssim fet. I encantats de la vida. Hauria estat una altra bomba per l'època. Sí, i vols que et digui una cosa, de vegades penses, hòstia, és una cosa que t'has perdut, eh? Que t'has perdut. A mi m'has agradat, eh? Sí, sí. Bé, diuen, hòstia, dos tios amb un fill, o dues ties amb una filla o un fill. Però què? Però si hi ha famílies estructurades, hi ha famílies de tot, hi ha tota la canalla. Perquè el canalla el que necessita és que se'ls estimi. No, qui importa qui els estimi. Vam fer una campanya nosaltres que deia... importa què? Importa. Era una campanya que hi havia dos nois i dues noies abraçant-se, no? I deia, t'importa que dos homes o dos mujeres se quieran? O sigui, saps? Era la pregunta, no? I no, crec que no... Va haver-hi unes èpoques molt bones amb tot això. Ara sembla que la cosa, segons per quina gent, es comença a refredar una mica, eh? Però es van passar unes èpoques molt bones, eh? Bueno, Richard, doncs ha estat un plaer venir aquí a casa teva a parlar amb tu una mica. M'ha agradat molt, eh? M'ha agradat molt poder parlar amb tu. Perquè saps què passa? Que hi ha una generació, que és la teva, hi ha uns quants més anys i uns quants menys, que no saben res de tot això, no? Es pensen que, bueno, tot això del matrimoni, de les opcions i tot això, ha sigut de cop i que no ha... S'ha patit molt. Jo vaig passar un procés llarguíssim, des que ens assobàvem pel carrer, no, pel carrer no, eh? Ens havien empaitat en cotxes. Ens havien esperat a l'entrada de casa nostra, allà a l'Organització de Roca de Tardell, saps? Amb pals per assobar-se. No t'ho pots imaginar-t'ho, però això ja et dic, eren coses puntuals, eh? Clar, però arribar fins on estem ara ja... Gent abans que... Hi ha hagut un procés increïble, increïble, no t'ho pots creure. Seria explicar per detalls, no hi hauria prou programa. Doncs ha estat un plaer, Richard, que hagis compartit aquesta història amb la gent i ens veurem al següent objectiu a Osona. Seguiu enviant històries, que si és interessant, allà hi serem. Sí, sí, i que mirem el nen, perquè a part amb ell tinc la sort, Òscar, tinc la sort de poder fer un programa amb ell i en Gerard Presseguer, un programa que va de flors, i que n'estic encantat perquè des d'aquí són ells dos, la cosa encara va més bé. Ja tinc més gent, ja ens mira més gent, i és una altra cosa. Ha sigut un plaer. Òscar, estic molt content d'estar amb tu un rato. Moltes gràcies, Richard. L'homosexualitat fa uns anys no estava tan normalitzada com ho està ara. I tot i que encara queda molta feina per fer pels drets de les persones homosexuals, és gràcies a gent com en Richard que tot ha evolucionat cap a millor. En Richard és un gran exemple d'una persona que ha lluitat sempre en contra d'allò que no li ha semblat just i crec que tots hauríem de ser com ell. El món necessita més Richards.